Aquest cap de setmana s'ha celebrat la festa dels candidats. D'aquí a un mes, el divendres de Festa Major, sabrem qui és el capgros número 34. Avui parlem amb un d'aquests capgrossos de l'any, concretament el de l'any 1997. És en Miqui Jiménez, professor d'Educació Infantil, músic i animador. Comencem al quarto de reixa. Miqui Jiménez, Miqui, què tal? Com estem? Bé, bona tarda, molt bé. Escolta, músic, animador, professor, què és el que et defineix més? Amb què et quedes? Jo diria que tot és una mica complement. O sigui, jo em dedico, soc mestre i estic amb els nens menuts de l'Escola Tecnos, però tot l'altre que estic fent també està una mica relacionat amb el món educatiu. Vol dir que potser podríem dir soc educador i ho faig tan bé com puc. Tu, pel que veig, ets dels que encara dius mestre, eh? T'agrada més la paraula mestre que professor, no? Hi ha algun matís que el faci diferent o no? No ho sé, però mestre m'agrada. Sí, professor... Potser diria que els adults tenen professors. No ho sé, això ho dic per dir-ho, eh? Però mestre m'agrada molt, és una paraula bonica, sí. Escolta, comencem pel final, com si diguéssim, per aquest cap de setmana. Tu ets capgros a l'any, després veurem la teva imatge, però aquest cap de setmana hem celebrat la festa dels capdidats, que és una mica no sé si el buc insigne de la Festa Major, és la tradició més pròpia d'aquesta Festa Major. Ha anat agafant pes la festa, està molt bé. Ha anat agafant volada. Com valores tant el fet de triar un capgros com la festa que s'està fent, que es fa un mes abans? La festa del capgros de l'any, evidentment, ha agafat un pes molt important. Quan es va començar a fer el capgros, això no hi era. Hi havia un casinet o una sèrie de gent que ningú sabia qui eren, que eren qui ho triava. Està molt bé, no? D'alguna manera representa que s'obre que la ciutadania també pugui dir el seu parer. Jo feia potser 2 o 3 anys que no hi assistia i aquest any he pogut anar a tocar amb el grup del Serra Llonga i participar-hi, i realment s'ha convertit en una festa impressionant. Hi ha molta participació, hi ha gent al carrer, els capdidats, home, defensen el seu capgros, vull dir que tot ha agafat un pes, crec jo, molt important, que en els primers inicis no ho tenia. I està bé, tot i que a mi sí que quan me'l van fer vaig haver de defensar la candidatura també. Sí, l'any 97 ja es feia més tancat. Vam haver de xerrar i diria que quan vaig parlar se'm va escapar que si sortia capgros els convidaria a fer un pa amb tomàquet. I no sé si això va fer de cantar. No sé si això va de cantar. Sí, vam fer un pa amb tomàquet. Clar, el vam fer i vam fer-ho. Aquestes promeses s'haurien de... Si no es complés la promesa, s'hauria de retirar el capgros? Hauria de passar, clar. Perquè el Salvador Cardús va prometre proclamar la república des del balcó i no ho ha fet, eh? Ah, doncs aviam, que espavili, perquè si no tindrà problemes. Miqui, ara veurem la imatge del teu capgros del 97, que per cert, 97 ja comences a ser dels vells, de la tongada de vells, eh? N'hi ha 34, estàs dels primers. Aquí et tenim. Sempre li dic al Jordi que ja hauria de començar a retocar una mica la barba i tot plegat, perquè esclar... Això en el fons, clar, és bo perquè veus com eres abans, però també és una mica la prova de com passa el temps. No, i tant, sí, no, està bé. Aquí et vam tirar de trabucaire. Sí, veig. Això és del 97, fa 18 anys. Sí, fa una colla d'anys. No tenim imatges teves de la descoberta del capgros, sí que tenim les l'any passat. Tu com recordes aquell... al moment, eres un dels capdidats, t'ho esperaves, és que estem tirant 18 anys enrere, però com recordes, tens alguna mínima memòria del moment? No, perquè a més no recordo qui hi havia més de capdidat, no n'hi havia tants com ara, érem menys, i penso que els que en aquell moment hi eren tenien també moltes possibilitats. A mi recordo que em feia molta il·lusió, pensava, ostres, si em toca, això ha de ser molt, molt maco. I realment ho va ser. I després m'he anat vivint, perquè clar, potser per la relació amb l'escola, amb molts nanos, que et van veient, hem vist el teu capgros, quan passen els capgrossos, ets el Miqui, no sé què. Clar, jo tinc relació amb els nanos, faig animació, faig espectacles musicals, els nanos em veuen, i llavors et veuen de capgros i, ei, m'agrada, no?, que algú digui, et vaig veure el capgros, passa el Miqui ara. Bé, és simpàtic i és agradable. I tu quan t'hi veus, què?
Jo com hi veig, home, m'agrada també, també m'agrada veure'l. Malgrat això que dèiem, que s'haurien de fer retocs de... Però penso que no, que està bé, que es recordi en aquell moment tal com era i va passant la vida i ja està, no? Està bé. Escolta'm, és que tenim aquí una taula aquí una mica sí. Farcida, a part dels gots d'aigua, per si tenim set. Sí, tenim el disc dels Ministrils, que després comentarem. Sí. I tenim, llavors tenim aquí unes quantes baldufes, una funda amb sembla un instrument, un cap gros... Bueno, primer, que parlem del cap gros, aquesta mena de... Parlem-ne. De cap gros, sí. Què és això? Això és un premi amb una gincama que vam guanyar, que justament vaig guanyar-la jo amb una gincama amb una trobada de capgrossos que es va fer Sitges l'any 98 o fa molts anys. Això va passar perquè, a part del capgross de l'any, com a elements d'entremès, hi ha els altres capgrossos també, els que ja hi havia. Els nans. I llavors, els nans i els capgrossos. Llavors, en aquell, quan es va recuperar la festa al carrer, jo formava part de l'agrupament Escolta Mossèn Homs, i llavors i també estava vinculat a la festa, a carrer, no? I des de l'agrupament, que jo duia els pioners i carabeles, els nanos grans, va semblar que podia ser una dinàmica i una proposta educativa bona el fet de que els nanos de l'agrupament fossin la comparsa que portés els capgrossos. Es va demanar i se'ns va concedir que ho poguéssim fer. Llavors fèiem sortides de festa major, però també fèiem sortides en altres llocs que ens convidaven. I una d'elles va ser una gincama de capgrossos que van fer a Sitges, i molt divertida, va ser molt maca. I, bueno, doncs mira, ho vam fer bé, tant que ens vam endur el premi. I aquí està aquest 80, dimoni. 88, em 88? Sembla. 88? Sí, no sé, plogut, és que està també. Com... Jo, no, sense les ulleres ara ja... Sí, és un 88. Un 88. Sí, ha plogut, ha plogut. Doncs un 88. Doncs vinga, ara sí, parlem de tots aquests jocs. Hi ha unes monedes que m'has fet deixar aquí sobre, que després ara jugarem alguna cosa, però sí. Són meves, que torni. D'acord. Molta baldufa, veig. Que, sí. Que és el joc tradicional casolà per antonomàsia? Per què tens sí. Tantes baldufes? Mira, jo les he dut... Bueno, primer perquè és una... Les baldufes... A mi m'atrauen com a joc i diversitat de joc. Ja veus que amb les que hi ha aquí hi ha formes millor, ben variades, aquesta és una del país. La cosa està en que, bé, estic vinculat amb una companyia de jocs que ens dediquem doncs, a promoure i a recuperar jocs tradicionals, a posar-los en valor de nou, i una mica les he dut per la universalitat que té el joc, i la baldufa n'és un dels elements. A tot el món hi ha jocs molt semblants, molt similars, a tothom juga, però i la baldufa és un dels elements que pots trobar vagis on vagis. Sempre veus algun nano que està tirant una baldufa, ja pots anar els llocs més inversemblants que pots trobar allò que diuen la Coca-Cola, no? Doncs no, la baldufa. I tu quan veus les baldufes d'ara, aquestes de plàstic, les cobra, sí. Això tu t'encaixa o tu ets sí. De baldufa de no. Fusta? No, fantàstic, no, vull dir que genial. M'agrada, perquè justament la baldufa de fusta és una mica més difícil de tirar, i amb aquestes de plàstic han aconseguit... Jo tinc nanos de P4 que allà al pati la porten i la llencen, i té una facilitat de poder ser llançada i de que giri. I a més ara en fan unes que sí, les agafes per sota sí, i voltes, sí, van unes bogeries. Vol dir que l'han tornat a posar en valor, ara són de plàstic perquè hi ha elements i materials que van canviant, i veus que jo quan tiro aquestes per allà que juguem, doncs algú diu, jo també en tinc una de fusta, ja la duré. Bueno, vull dir que, no, perfecte, perfecte. No. Altres formes, a banda de la baldufa que com dius, s'està recuperant, el joc tradicional de carrer, o de carrer no de sí. Carrer, però el joc tradicional s'ha perdut molt, això és evident. Sí. Amb aquesta companyia que deies, amb l'Anònima, esteu intentant bueno, promoure, divulgar aquest tipus de sí. Jocs, us en sortiu? La gent és receptiva a l'hora de voler sí. Tornar a jugar, o potser som més els de l'edat més nostra, més mitjana, que recordem el passat i els nens passen? Sí, no, jo penso que el joc tradicional, que és molt variat, perquè comença des d'un joc de dits, un joc de falda, fins a jocs que juguen els adults, continua tenint molt valor i és volgut, o sigui, es juga molt en el món. Jo també he anat descobrint-ho a partir que he estat vinculat a aquesta associació i hem voltat i hem anat a fer trobades, etc.
el que ha dificultat que aquest joc continuï és aquest trencament generacional que hi ha hagut, sobretot perquè el carrer, que era un dels espais on es podia jugar, pues, ha desaparegut, no? I justament em fa gràcia el programa del Quarto de Reixa, perquè jo hi havia viscut en un carrer, a casa teníem Quarto de Reixa, i sortir al carrer a jugar, era el carrer Pérez del Dos, de Can Palet, i allà ens ajuntàvem una colla de nanos, que encara ens veiem ara i que ho recordem, i que... Tota la tarda, allà. Tardes i nits de joc, però bestials, de tot. Es jugava des de cuc amagar fins a jocs amb elements i amb material, i de vegades només tenies uns cromets que jugaves a picar cromos. Buscaves, recordo, les entrades fresques a l'estiu, les escales de les cases que en tenien, per jugar allà, ens posàvem allà, jugàvem a cromos, o algun joc d'ençat, des de l'Anton Pirulero, a cançons que tothom coneixia. S'ha perdut. Com que continuen sent molt vàlids, quan et trobes amb persones que estan en el món educatiu, alguns es sorprenen de dir, ostres, aquests jocs, carai, això, mare meva, d'on t'ha sortit això? Dius, això és el que sempre s'ha fet. I veus que passem estones superdivertides, que ara, per exemple, estem fent escoles d'estiu de joc tradicional, aquest any estem a Vic. Però les tres anteriors que hem fet a Tàrrega, la gent surt amb material per poder treballar. Clar, dissortadament els pots treballar en entorns educatius. Els treballaràs a l'escola, els treballaràs a l'esplai. El bo fora que, esclar, que es pogués tornar a jugar lliurement al carrer, no? Perquè la gràcia del joc, la força del joc és quan el nano hi juga perquè ell vol jugar-hi. En aquell moment decideix amb els seus companys jugar aquell joc. Això ara costa de qui sigui, i no vol dir que no l'hàgim de deixar, però sempre hi ha l'adult que diu, ara podíeu jugar això, o ara mireu quin material, o ara, etc. El bo seria tornar a aconseguir que es pogués jugar lliurement. Tu ets professor, estàs tot el dia en contacte amb nanos, que et deu deprimir, no? Quan veus els nens allà amb les tablets, el mòbil, la PlayStation, això et deu... No. També jugues? Sí que els veig, però clar que jo jugo molt amb els nanos. A la classe juguem molt, i sobretot com que els faig música i motricitat, per exemple, doncs aprofito per fer molts jocs d'ençats i juguem molt. Però sí, clar, veus molts nanos. Justament aquest diumenge feia... No, aquest dissabte passat a Barcelona vam fer una acampada de jocs i hi havia un grupet de nanos amb els mòbils. Els vaig dir, escolta'm, deixeu-los un moment, que anem a fer una cursa de sacs. Bueno, allò va ser... És com passar més bé que mai. Sí. Tot està bé, tot està bé. També hi ha d'haver estona de joc de mòbils i com més, que tot té... Escolta, d'aquests jocs tradicionals, expliquem-te'n algun que necessitis. Bueno, jo he vist que tenies el decorat amb caixons. Sí. I esclar, de seguida m'ha vingut al cap que hi ha un joc que és el joc del caixó. Es juga per tot arreu, però sobretot a la Comunitat Valenciana hi juguen. I és un joc d'aposta, és un joc que veig que tens les monedes aquí. Que són meves, recordem. Si vols no les podem apostar. Recordem que són meves. Recordem-ho, d'acord. Res, és tan fàcil com que cadascú diu, mira, jo tinc, doncs, no sé, 3 o 4 monedes, apostem-les. Agafo les grosses, Sí, jo quan hi juguem no juguem a apostar monedes, però no deixa de ser-ho, Molt joc està relacionat, o ha estat, i encara hi està, amb l'aposta. Llavors el que es fa és fer un llançament, llences intentant que la moneda quedi a la part de dalt del caixó, i no es coli cap dins. Quan hem acabat de llançar, el que té més monedes a sobre recull tot el que hi ha. Ara, clar, des d'aquí... 4 en tens, jo en tinc 4. Ah, en tens 4? Vinga, va. 4, doncs va. Ho fem asseguts? Sí, bona, home, clar. Comences tu? Començo jo, vinga. Prova, va, aviam què passa. D'acord. Després per trobar-les, què direm, Ara jo. Dins. Massa ràpid, massa... Colada. Em sembla que les podràs recuperar amb facilitat, Fora. Mira, tot per mi. Espera't que me'n queda una. Aviam. Teves. Clavada, nano, clavada. Totes teves. Molt bé, això és un joc supersenzill que no hi deu jugar ningú, perquè no s'hi pensa o no... No, s'hi juga quan fas activitats, això, expresses de joc, i llavors, com que no costa gaire, portes els caixons amb fitxes, o amb xapes es pot jugar també, i jugues, i no té cap més història, és el fet de, aviam si la puc deixar al damunt i guanyar les altres, ja està, no té més... Escolta, amb aquesta companyia, l'Anònima, de fet, em sembla que sou 4 membres, estàs tu, un noi de la Ribera d'Ebre, un del Berguedà i un del Barcelonès, els jocs aquests tradicionals que, bueno,
d'abans, diguéssim. Sí. Canvia molt d'una zona per l'altra. El fet d'ajuntar-vos o de col·laborar, de treballar un amb els altres, heu après moltes coses un de l'altre? Sí que hi pot haver jocs específics d'alguna zona, perquè l'entorn de vegades t'ho fa. Per exemple, en Biel, que és d'Escó, de Ribera d'Ebre, ell fa jocs de riu, perquè té un riu. Aquí no en tenim, de riu. I aquí no, per exemple, juguen al pal ensabonat, que és un pal que en lloc de fer una cucanya que va dreta, és un pal allargat que va al riu. Clar, aquest, per exemple, no el tenim. A Berga, molts nanos fan imitació de patum i juguen a patum. O sigui, juguen a vestir-se, a fer-se les espases dels turcs i cavallets, i és un joc de carrer que hi han jugat. Clar, nosaltres no hi juguem. I nosaltres què tenim? Bueno, què tenim de diferent? Ara m'has matat, que tenim de diferent. Algú de Sant Llorenç, algú de... Potser sí. No et sé dir que tinguem un joc que sigui de Terrassa. Però... O del Vallès. Ara m'has enganxat. T'he enganxat, aquesta no te l'esperaves. Sí, ara aquí m'has d'allò. Però, bueno, segur que podem aquí, com que tenim un drac de Sant Llorenç, segur que alguna cosa relacionada amb el drac podíem treure. Sí, home. Escolta'm, aquí tenim l'instrument aquest, què en fem amb això? Bueno, això també és una altra de les facetes que penso jo que m'ha ofert moltes possibilitats de relacionar-me amb els grups de cultura popular i amb gent, no? Això és un instrument molt senzill, no senzill, molt menudet, molt fàcil de portar, però que en canvi fa ballar. Fa ballar i et pot treure de situacions compromeses, perquè... No sé, em sembla que és el moment de treure aquí un personatge que... Vinga, treu. A la motxilla. Més que menys carregat. A mi m'agrada molt anar d'excursió. I tenim, a Terrassa tenim Sant Llorenç, que és un paradís per nosaltres. I ara no en trobem de personatges d'aquests, però n'hi havia hagut. Hi havia hagut llops com aquest. Mare meva. O semblant. Com estàs? Estava una mica pobret aquí dins. I esclar, què passa amb els llops? O què passava amb els llops? Que podien fer-te la pell en qualsevol moment si voltaves pel bosc o segons quines hores. I hi ha un conte que explica que uns músics es van trobar amb una colla de llops un any que anaven a peu, sortien de festa major de Terrassa i l'endemà havien de tocar a Manresa. I el Flabiol els va salvar. El Flabiol i altres instruments. Perquè, ara no l'explicaré tot, però se'ls van trobar... Es van trobar passada la barata, quan anaven amunt, cap als graons de mur, havien de baixar a mur i continuar. I es van trobar que la colla de llops els voltaven. Total, que tocant els instruments, allunyaven els llops i els llops no s'hi acostaven. I quan es va fer clar, els llops van desaparèixer i van dir, avui hem fet un bon concert, i sobretot gràcies a... I per això el porta sempre. Sempre, quan vaig d'excursió vaig sempre amb el Flabiol, no fos cas que trobéssim, vés a saber què. Però no, és un bon instrument. És fàcil de tocar, el Flabiol? El veiem així petit, que pesa poc i sembla que sigui una flauteta tal i qual, però... Jo diria que sí. Clar, la gràcia del Flabiol és que és un instrument que es toca amb una mà i amb l'altra et permet fer percussions. Pots tocar un tamborí, pots tocar unes castanyetes, pots tocar altres coses. Jo diria que no és complicat, però esclar, és com tot. Com tot, exacte. T'hi has de posar. I has de fer treballar, clar, sí. Escolta, tu fas instruments a casa també, no? Amb la canya m'agrada. Amb la canya. Mira, també volia dur-ne una i no hi he pensat. Però sí, la canya és un material que sí que tenim molt proper, que en podem trobar, i sembla ser que és una espècie invasora, la canya, que no és autòctona d'aquí, però realment jo he vist canyes des que era petit, vol dir que... I a partir d'una trobada que vam fer amb un senyor de Terrassa, un senyor que es deia Carmelo, que vivia a Can Boada, ara fa temps que no el veig, ell va ser una mica el que va incitar-me a fer instruments, a entrar en el món dels instruments de canya. Ell feia un instrument que es diu un picacanyes, però que ells en diuen un palo rociero, perquè és un instrument que quan fan romeries al sud és molt fàcil de tallar la canya i els que tenen habilitat tallen i el fan picar i per cantar, és un instrument que va fantàstic. I a partir d'aquí em vaig anar aficionant a construir joguinetes de canya, instruments de canya, i realment és un material que dona per molta feina. Amb els ministrius vam fer... Sí, després veurem, que també fa anys, les imatges devem ser ja una mica uns anys enrere. Ara les veurem, ara les veurem. Doncs vam fer un vídeo on fèiem els instruments, els ensenyàvem, els instruments de canya, sí.
Doncs ara els veurem, si recuperem aquest vídeo que surt el Lluís Puig, em sembla, aquest, no? Suposo que vols dir aquest, no? Que per cert, el Lluís Puig va estar aquí fa un període de 3 mesos i ja l'hi vam posar, eh? Ah, molt bé. Mentre trobem aquest vídeo... Sí, home. No, aquest no és, aquest és igual. Això sou vosaltres... Això és Festa Major. Festa Major a Vall de Plaça. Sí. Que és potser quan us veiem més, no? Sí. Vosaltres feu moltes actuacions fora, feu diverses actuacions fora, però en el Vall de Plaça Festa Major, o tant divendres com diumenge, us heu convertit una mica en la banda sonora oficial, no? Sí, és un bon moment. És un plaer poder tocar per Festa Major al Vall de Plaça. És genial. Jo, justament, ara que he deixat la colla, els he demanat, escolta, convideu-me a tocar quan feu el Vall de Plaça, perquè ells, el ministre, us continua tocant i funcionant. Jo, per raons X, doncs, ho he deixat, però els hi demano que si em deixeu venir a tocar per Festa Major, és un moment molt, molt maco. Bueno, ens estàs dient que has deixat els ministrils, però no del tot, però que hi ets, eh? Sí, la feina i altres compromisos, doncs, mira'ls, aquí els tenim. Aquestes són les imatges que dèiem. Sí, la canya. Em sembla que l'Anxi la tocaves tu, la canya. Sí, la canya. Aquest vídeo, quan ens deu tenir el tio, Pepe, aquest... Bueno, la cançó... La cançó no ho sabem, però el vídeo aquest deu tenir 20 anys, deu ser al principi, no? Sí, ara m'has enganxat, no sé quin any era, però... Fa temps, ha plogut. Sí, Déu-n'hi-do, ostres, sí. Home, tu no has canviat tant, eh? Vols dir que no? No, mare meva. Estàs bastant... Gràcies. Home, Lluís sí que ha canviat més, el Carles està igual, també. Sí, no sé quants anys fa ara d'això. Però va ser una experiència molt maca, dels que hem vingut amb ministrils, poder oferir, ho vam fer com a concert també amb els nanos, i mostràvem els instruments de canya i després la importància de la canya en instruments que no són fets de canya. Per exemple, una gralla, si no té una canya, no sona. Un saxofon, si no té una canya, tampoc. Llavors, començàvem amb instruments molt senzills, quasi bé joguinetes, i acabàvem amb unes peces on intervenien ja les gralles, les xeremies, saxofons, etcètera, etcètera. Donant valor a la canya. I a banda toques l'acordió, no? Sí, l'acordió també m'agrada. En Flavió, l'acordió, la gralla, amb aquest... Jo, és molt diferents, però... L'acordió fa ballar molt, perquè, esclar, estàs fent un ritme i estàs fent una melodia alhora. El flabiol també ho fa, però a mi m'ha dut més alegries el flabiol. Sí? Sí, ara em ve al cap, he tingut la sort de viatjar, i vam fer ara fa un parell d'anys un viatge a Namíbia, i vam anar a visitar una tribu imba, i els vaig fer ballar l'estapera, el so del flabiol. Sí, va ser impressionant. Després anem a una escola també, de nanos imba, i també amb el flabiol, no duia tamborí, i em van donar un bidó de plàstic que tenien, i amb el bidó de plàstic anava fent la percussió, i amb el flabiol vam ballar, doncs no sé, potser 150 nanos, que pensaven, i aquest què porta a la mà aquest ara que ens fa això, no? Va ser una experiència bonica. Està bé. L'estapera, tu comentaves l'estapera, és una mica el ball popular de Terrassa. Es coneix prou? Creus que s'ha de potenciar més? O es balla massa a vegades, fins i tot es banalitza massa, perquè es balla amb bastons, es balla amb 20.000 maneres? No, jo trobo que és genial que tu toquis una melodia i que, sense haver d'explicar res, la gent es posi a ballar. Nanos, gent gran i de tot. Per mi jo ho trobo genial. Potser sí que ho toca tothom ara. Però bueno, era una dansa que s'ha recuperat i que torna a formar part del folclore del poble, i que et poses a tocar en qualsevol moment l'estapera i veus que la gent arrenca, no? Jo ho trobo fantàstic que una dansa torni a ser popular, ja no és tradicional, sinó que s'hagi tornat a popularitzar. Miqui, comptant totes les teves facetes de músic, animador, de tot, vaja. Moltes coses. Què tens al cap? Evidentment el teu cap m'imagino que no para. Sí. Estàs treballant amb alguna cosa? Tens algun projecte de futur que es pugui explicar? Jo bàsicament estic molt dedicat al tema del joc ara, i després m'agradaria poder tornar a fer, si tingués temps, un altre disc de cançons infantils, que ja em vaig treure un fa molts anys, que s'ha escampat molt, penso que ha fet molt la seva feina, però torno a tenir material. I això és una de les coses que m'agradaria. I després amb un altre dels companys de joc també tenim al cap un projecte d'un llibre on expliquem els jocs, les joguinetes i instruments que es poden fer amb canya.
Són les tres coses que m'agradaria fer, però que el dia a dia i el que anem fent se me'n passa. Perquè hi ha la família també, saps? Ah, bueno, clar. Aquests també hi són i també demanen estona, sí. El fet de ser professor, això t'ajuda a l'hora de treballar els jocs, d'elaborar contes, de tot el que fas? El teu dia a dia professional o no professional, t'ajuda el fet d'estar en contacte permanent amb nens i nenes? Jo crec que sí. Estic tota l'estona amb això. Amb els nens que, si un dia expliques un conte i veus que no funciona, de seguida veus que no va, perquè és una matèria prima que tens allà, no? I fas un joc, o em portes un d'aquí o un d'allà, veus que funciona, perquè de seguida tens els nanos que t'hi estan jugant. 25 nanos que estan jugant aquell joc o estan cantant aquella cançó i que dius, ospon, no va, no? O al revés, per exemple, aquest any hem fet... Ja fa 2 o 3 anys que poemes de la Joana Raspall, doncs n'he musicat algun, i de seguida veus si enganxen o no, i n'hi ha uns quants que són genials i que els nanos se'ls fan seus en un moment, no? Que diuen, ostres, hosti, aquesta cançó com l'han agafat i l'han entès i la canten, no? Miqui, la música ens diu que hem de marxar. Que hem de parar. Hem de parar. Escolta, gràcies als dos, tu i el Llop, que té nom, per cert. Sí, no, no. No té nom? No està batejat. No, però bueno, és un bon company. Un bon Llop. Sí, ja li buscarem. Escolta, gràcies per ser aquí. Ens veurem, suposo, per Festa Major, això segur. Alguna aposta pel capdidat? No cal que la diguis, però tens més o menys intuït qui pot ser? És que, clar, de la gent que hi ha, n'hi ha que me'ls estimo molt. Però n'hi ha un que... Però no te'l dic, eh? No, cal que no, si tu... M'agradarien molts dels que hi són, perquè amb tots hi he tingut sempre... Amb tots potser no, ara, però amb molts d'ells, en un moment o altre, relació, o són persones que aprecio. Però n'hi ha un que m'agradaria, sí, m'agradaria molt. Molt bé, Miqui, doncs moltes gràcies per tot aquest estol de coses que ens has dut i tot el que ens has explicat, i ens veiem molt aviat. Gràcies. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent. Recordeu que aquest cap de setmana es constitueixen els nous ajuntaments. La setmana que ve, doncs, parlarem amb els exalcaldes Domènec Jofresa i Manuel Royes. Bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.